El Sindicat d'Auxiliars d'Infermeria d'Eivissa denuncia la saturació que aquesta nit passada ha patit el servei d'urgències de l'Hospital de Can Mises. Alerten que hi havia 60 pacients esperant i 9 d'ells pendents de ser ingressats a planta per falta de llits. Segons el sindicat, avui matí la situació només s'havia solucionat en part. Reclamen que es contrati un auxiliar més per poder pal·liar la sobrecàrrega de feina que diuen que pateixen els auxiliars d'infermeria. L'IBE Salut desmenteix aquesta situació i assegura que no hi ha hagut cap pacient pendent d'ingrés. El turno de la nit, asseguro jo, que és terrorífic. Van totes, vamos, medicades, Vull dir-te, ells sofreixen estrès laboral. Estava tot saturat, hi havia ja dues persones que estaven ja en el passillo. Vull dir-te, aquest matí hem tornat a passar i hi havia quatre pendents d'ingressar, hi havia encara 30 pacients.